pintura, escultura, fotografia i material escrit i audiovisual d'estils i corrents artístics molt diversos. L'art català entre els anys 1950 i 1977 té un punt de trobada nou al Museu Nacional d'Art de Catalunya amb l'exposició del Segon Origen. És una barreja en el sentit més bo de la paraula. Aquí no podem representar cap dels artistes. Hi ha artistes que tenen una obra, dues com a màxim. Per tant, no és aquesta la intenció. La intenció és veure que entre els anys 50 i finals dels 70, en aquest país hi ha una multiplicitat de moviments artístics, de creacions artístiques, un circuit de galeries, un treball en camps molt diferents, el conceptual, la pintura més abstracta, la pintura més figurativa, l'escultura, la fotografia... Un bon exemple d'aquesta mescla de formats és aquest mural fet pel grup artístic avantguardista Gallot el 24 de setembre de 1960 a la plaça de Catalunya. La mostra recull el mural i també les imatges que es van emetre en un nodo d'aquell mateix any. El Museu Nacional d'Art de Catalunya històricament ha mostrat l'art en diferents formats fins a la Guerra Civil Espanyola. Amb aquesta mostra es posen les bases per analitzar i mostrar tota l'obra que va venir després. No tenim una visió acabada sobre aquests anys, sinó que el que oferim ara és el camp de joc. Volem explicar lo complex, lo ric, lo dens que era. Ara el que vindrà és molts anys de revisar-lo i de tractar-lo en profunditat. És impossible amb una sola mostra donar compte de la riquesa de 30 anys de creació artística a Catalunya. Més de 200 obres d'un centenar llarg d'artistes del Segon Origen es pot veure a la sala d'exposicions temporals del MNAC fins al 25 d'octubre.